Molt bona nit, gràcies per acompanyar-nos una setmana més. Avui, al Codi de Barris, repassarem totes les obres eternes amb què convivim a la ciutat. Ens posarem al dia de l'estat en què es troben les Glòries, la Sagrera, les línies 9 i 10 de metro, l'estació de tren de Sant Andreu Comtal, el Mercat de Sant Antoni i la Sagrada Família. I què opinen els veïns? Doncs escolteu-los, perquè hem recorregut els districtes d'Horta-Guinardó, Sant Andreu, Sant Martí, l'Eixample i Gràcia per saber la seva opinió sobre una ciutat que està en obres permanents. Barcelona està en moviment. No sé, si és provisionalitat o que no saben ben bé com què fer, perquè, per exemple, les Glòries l'han remodelada ja 3 o 4 vegades, la plaça de les Eps 25, i en obres que són eternes. Vull dir, bueno, suposo que van canviant i les exigències van ser diferents i s'ha d'anar canviant. Han començat les obres de la Renfe. No sé si ho veurem nosaltres, però... Sí, ja han dit que començaran les obres de la Meridiana, tot això, a veure... Són obres molt grosses, llavors porta la seva complicació. Els que portem molts anys aquí hem vist molts canvis. Sembla que no, que la ciutat no avança, però sí. Però al cap dels anys hi ha molts de canvis. Quan vam vindre aquí, tot això era un solar, era Pegaso, i ara està ple de... Abans de vindre, sí, era un solar, no hi havia ni el parque. Obres, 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 però com afecten les obres als veïns? Escolteu. Sí, el fet de creuar, de vegades et trobes a mig camí, que llavors has agafat un camí que no és el que havies d'agafar perquè de cop està tallat i has de girar, llavors tornar enrere i tornar a agafar un altre... fer això, doncs de vegades perds temps. Uns sorolls terribles a l'estiu, qui no tenia aire condicionat, doncs és que era terrible, no podia sofrir-ho. Il·luminació un poco escasa, si puedo ser honesta. Y personalmente no me gusta el sistema de semáforos. No me gusta eso de tenerme que ir de un lado para el otro, dar una vuelta enorme para ir. Era com poc agradable per la vista, saps? Era com... estava tot... o sigui, era com... es veia més gran tot i sempre la gent s'estava queixant i de tot. Notaves que dins de casa hi havia molta més pols i després que ja no tenies la plaça, que venies amb els nens, aquí... Ai, sí, bona nit, per cert, creïble. Bona nit. Bona nit. El que sí és agradable per la vista, aquestes noies que sortien al vídeo, els agradarà, són els vostres missatges i ja podeu començar a participar. Des de casa us donem la veu. Com? Al Twitter, Codi de Barris, hashtag, ja us ho hauríeu de saber, aquestes alçades de la temporada, al Facebook també, o al número de telèfon, que jo també m'ho hauria de saber, ja, aquestes alçades de la vida, que veieu imprimit en pantalla. Ja podeu començar, us espero en els vostres missatges, aquí mateix, jo no em moc. I ara, quan falten res, pocs minuts per 2:15 de la nit, és el moment de... qui l'encerta l'endivina. Ai, perquè... Ara fem concursos. Antonio Baños ens farà un joc. Ai. El primer concurs històric per demostrar que totes les vostres queixes i les queixes d'aquesta taula són una tonteria comparades amb la història de Barcelona. Aviam, aviam. Perquè farem un petit concurs perquè veieu quan han trigat alguns dels edificis històrics i simbòlics d'aquesta ciutat. Anem a fer pregunta. Vosaltres imagineu la resposta, a casa també. Però la diem, no? Bueno, la dieu, dieu la vostra aposta. Jo vull el premi, Quants anys... Primera pregunta. Va, sí, va. Quants anys va tardar en enderrocar-se les muralles? Anys, des que es va demanar fins que va passar això. Una pista. Jo dic 100. 75, 50. Només van trigar 14 anys. Ala, m'he passat. Efectivament, 14 anys, 1840. Ràpid, van anar ràpid. Bueno, 14 anys per tirar totes les muralles està bé. Però bueno, quan van trigar a enderrocar la Ciutadella? 50. 73. Jo veig que van ràpid enderrocar. Ai, 73, però... Molt bé, Brigitta. Bueno, clar, tu estàs al costat. 75 anys. Van trigar 75 anys a enderrocar la Ciutadella. Quants anys va trigar la ciutat de Barcelona a tindre universitat des que Felip V la va tancar fins que la van tornar a obrir? Quants anys va estar aquesta ciutat sense universitat? Ara sí, 300. Això es nota que no teniu. 100, no? Jo no tinc estudis, nens. Doncs no. 300. 125 anys. Ai, quasi! 1717, aquesta nova planta, 1842. M'ho hem anat de 275. Quants anys es preveu
que trigarà en acabar-se la Sagrada Família. Ah, és etern. Aquesta ja és més maca. Aviam. Jo diré 30. 30. 5 anys. 10. 5. 30. No, 148 anys. Ah, en total. Almenys 6. Que es va començar la primera. Ah, jo crec que diré 20. Estarien en acabar. No. Això està manyat. No. I seguint en la mateixa línia. Aviam. Des que va començar a projectar-se fins al final, quan trigarà Glòries? Ah, sí, recordo que va ser el programa 123 anys, va. 200. Anem a veure-ho. 200. Glòries. 160. Des del 1860, quan es va dibuixar Glòries, fins que es preveu... Bueno, es preveu que s'acabarà. Després ho veurem. Però això no és res, perquè les obres antigues eren molt més lentes i molt més maques. Quan va trigar Barcelona a tindre el seu port, el port de Barcelona, a tindre un port? Des de quan? Des que hi havia platja fins que va haver un primer port. Això són milers d'anys, no? Des que va sortir els barcelonins. 300. 200. Quasi gairebé. 225 anys. Ole! Va trigar. Aquí tenim des del 1472 fins al segle XVII. I finalment, l'edifici més llarg de la història de la ciutat de Barcelona. Quants anys va trigar a acabar-se la catedral? Aquesta. 253. 3, 2, 1... 615 anys! Vas a parar! 615 anys! I llavors... Sense comptar l'última rehabilitació de la qual en parlarem. És a dir, com veieu, les queixes són relatives. Si visquéssim al segle XIV, tot això diríem, va molt ràpid. Això és perquè no tenien Twitter. 400 anys hi havia molta por. Aquí tenim el quadre complet de com ha trigat una mica les obres més emblemàtiques de la ciutat de Barcelona. Hem de dir que la catedral es va restaurar fa uns pocs anys, és a dir, mai s'acaba d'acabar, però 615 anys és el rècord. Des del 1298 hi havia una catedral antiga, visigoda, o sigui, podíem haver anat més enrere. Què vol dir mètode... EPIF. Ah, sí, això ha estat calculat pel reconegut mètode EPIF. És a dir, entre pitos i flautes. Ostres! Va, gran senyor, que feia cal. Mètode EPIF. Entre pitos i flautes... Ai, Antonio. Entre que t'hi poses i no t'hi poses... Escolteu-me, si agafem el cas de les Glòries, ara per ara les Glòries fa 8 mesos que les obres estan aturades. Si tot va bé, jo també em curo en salut, si tot va bé, en principi, al març se reprendran les obres de construcció dels dos túnels que van per sota la plaça. Ara que, en aquestes alçades, us he de dir que els veïns ja estan cansats de no veure la llum al final dels túnels. El meu nom és Maite i visc aquí en Consell de Cent. Portem ja un munt d'anys entre desmuntar l'escalestre i aguantar la màquina aquella que ens matxacava contínuament tot el santo dia. I després les obres parades, és una mica avorritza. Estem cansats. Cansats de tanta i no veure el final. Teníamos muchas expectativas y estamos esperando todos esa obra y que ya terminase. Y bueno, hay cositas que se hicieron y que lo que estamos disfrutando, pero sí, sí, sin embargo, creíamos que ya se iba a acabar la obra. Considero que las obras de Glòries tienen que durar mucho más, ya que es un gran acicate y un gran estímulo para los puestos de trabajo, de los que desgraciadamente la sociedad va muy necesitada. Bueno, nen, ja ho veus, que hi ha gent que fins i tot vol que s'eternalitzi les obres. La Laura li va preguntar si ho deia de veritat i va dir que sí, que així hi havia més feina. Però a veure, per què s'han fet tantes aquestes? Per què les obres, les Glòries estan aixecades? Per què tanta obra? Per què tants milions d'euros? Doncs veiem-ho, doncs perquè es volen treure els cotxes de sobre la plaça, els que entren i surten de Barcelona. Però què passa? El túnel hauria de començar a Castillejos i acabar al carrer de Badajoz. Però ha de passar el túnel per sota de 4 túnels més ferroviaris, 3 de Renfe i un de metro. Aquí ve la dificultat de l'obra. I en aquests moments l'obra està aturada, però encara no ha passat per sota aquests túnels de ferroviaris. Vaja tela, nen. Però, esclar, és que resulta que les obres per fer els túnels van començar el dia de la Mare de Déu de Montserrat. Quin dia és aquest? El 27 d'abril del 2015, nen. I encara hi ha més o menys quasi 3 anys ja, eh? I amb un cost d'inicial de 49,6 milions d'euros, que després, Brigitte, veurem que no s'ha complert. Ja, però clar, és que resulta que unes obres que haurien d'haver estat acabades el mes de maig de l'any passat encara estan parades, i és que no s'han pas acabat.
Doncs sí, ja en parlarem també després d'això. I és que molts dels veïns dels barris que conflueixen a la plaça de les Glòries han vist moltes obres per intentar treure el trànsit de la superfície de la plaça. Però, com ens comenta l'Associació de Veïns del Fortpienc, mai s'ha aconseguit. Ho aconseguirem ara, aviam. Aquesta plaça és una mica maleïda, perquè la veritat és que portem... Els que tenen ja 60 anys recorden almenys 4 canvis molt forts i sempre amb més trànsit. És a dir, mai s'ha solucionat el problema de que fos una plaça per la gent i un parc, sinó que els cotxes travessaven per tot arreu, amunt i avall. El primer, el 61, quan es va fer la primera connexió de la nova Meridiana amb la Gran Via, després el 71 amb l'autopista, que es va fer el gran escalèxtric, que va durar fins al 92, quan es va fer el Tortell, que fa un any i mig va quedar enderrocat. I ara esperem que d'una vegada per totes les obres que han de reprendre d'aquí 2 mesos doncs acabin amb el projecte definitiu, que és el de Canòpia, amb un gran parc i el trànsit per sota. Aquest gran parc. Escolta, per on has passejat aquesta setmana, Brigitte? Aquesta setmana he estat a obres interminables o parades, diria jo. Jo no vaig trobar ningú. Saps a on, nen? A on? A les Glòries Catalanes. M'endinso a la boca del llop. Hola, mi amor, yo soy el lobo. Quiero tenerte cerca para oírte mejor. Hola, mi amor. On creieu que em vaig a ficar? Quina és l'obra per excel·lència pública? Us donaré 2 pistes. La primera... Se'n fa un nus i la segona és musical. Glòria, glòria, santos en el cielo. Hola. Putre. El nus de les glòries. Glòria, glòria, aleluia. Vols dir que vostè i jo veurem el final de les obres a les glòries? Sí, home. Veus, aquesta és l'esperança? Clar. Es van fer coses i després es van tirar a terra i després ara han tornat a tirar a terra. O sigui, des del Pla Cerdà. Des del Pla Cerdà. 1800 i pico. ¿Cuándo cree que empezó las obras? Ostras, pues no me acuerdo, hace ya varios años, bastantes, pero no me acuerdo. Le vamos a ver el final. Es que han cambiado tantas veces la plaza. Eso. Ya. Clar, ja no em puc posar, no? Allà, allò és un perill. És un perill. Clar, no hi ha res. Sí, si hagués una mica de... Veus, aquí... De moment, alguna cosa ja es va veient, eh? Que no va ni Dios. Ai, mare, que aquí no hi ha ni d'allò. Ja el tens verd. Adelante, adelante. Voy, voy. Ai, senyor. Ara ve el bus, i jo aquí enmig. Ai, senyor. Oh! Momento! Oh! M'he deixat la cadera. Clar, tinc una edat que ja no estic per aquestes cosetes. Saps què? Que jo també vull incentivar. Però clar, aquestes estan lligades. Les volia portar allà, però no puc, pesa massa. Però, ¿por qué cree? ¿Cuál cree que es el problema? El dinero. Que sigui dinero, ay, si s'han llevat un montón. Ah, pues sí que había, entonces. Claro que había. Pero no es el problema del dinero. No, ahora sí, ahora. Porque ahora ya se han Ya no hay nada que rascar. Eso de que le criticamos a los que se llevan dinero, si me pusieran a mí donde hay... También lo haría. ¿Veus? Es un corrupto como Dios manda. No. Sí, señor, que da la cara. A cacala. I van dir que el gener ja tenia que estar una altra vegada... Licitat. Licitat i tota la mandanga. I aquí no es veu cap moviment. Jo me recordo de molt petit que això era un descampat ple de terra. El que teniu que fer és denunciar-ho fort perquè ja els veïns aquí ja estem farts de tindre aquest... Clar, és que porteu tota la vida. Tota es va dir vida, que hi ha sí. 3 generacions sí, sí. Amb aquesta problemàtica. Bueno, mira, jo tinc 67, o 68, perdona. Sí, no ja no ve d'un. I des que era petit... Uix, però jo ho tinc que intentar. Mira, nens, el que he trobat. Els plànols de les obres de les glòries. De les glòries catalanes. Ui, m'he agradat amb les tapes. Nens, està aquí, eh? Més plànols. El tubo. Què? Si és que està tot. Mira, un altre tubo. Veus? Si material n'hi ha. Ara, has de tindre ganes. Que hi ha algú? Hi ha algú? Hola? Vigueta, també. No sé, per falta de material.
Brigitte, no pots estar cada setmana a punt d'estremunciar-te. A mi em fas patir. Va, anar d'un segon, que aquell autobús a la TNB, amb tots aquells turistes, m'arremblessin, eh? Tu que paria ràpid les obres, eh? Jo estaria... Mira, si havia material, cables... És que havia biguetes, havia tubs, havia tot. Que faltava la manobra. Ja ho tenien tot. T'has de posar tu, els hi has d'ensenyar. Ai, si fos jo la capitana. Ai, el que ens heu d'ensenyar ara no són les obres, és els vostres missatges, perquè hi ha obres que no s'acaben mai, i així ho hem il·lustrat al nostre Twitter, amb aquesta fotografia tan enigmàtica, tan bonica, és una mica Caroline ve hacia la luz, i hem preguntat, hem llançat la pregunta una mica als espectadors, quan creuen que acabaran aquestes obres faraòniques? Hi ha respostes de tot tipus, la més comentada o la més és mai, o el Fran diu, jo ho sé, mai. Aquesta és una altra. Ah, una variació. Sí, el Félix Calvo diu que això de les obres aquí sembla Star Wars. Diu que en un futuro muy lejano. Ah. I l'Associació de Veïns de Sant Andreu Sud ens diu que ja han enregistrat una queixa i sol·licitud d'intervenció a la síndica de Greuges en relació a la problemàtica del forat de la vergonya. N'hi ha molts de forats de la vergonya a Barcelona, històricament, però jo us posaré en antecedents de quin és, el de l'AVE, que em sembla que també en parlarem després, més endavant. Força, sí. I una endevinalla barra acudit, aquesta del Jordi Casadevall, ens diu, s'aixeca el taló i es veu les obres de Glòries, baixa el taló, títol de la pel·li... Prenen el pèl. La història interminable. Exacte. Acabem amb els missatges, però no ens movem de les Glòries, perquè ara mateix a les Glòries hi ha una gran trinxera, però què hi havia d'haver? Una canòpia urbana. I què és una canòpia urbana? Jo què sé, no tinc ni idea. Sona molt hipster, molt modern per mi. El que sí que sé és que hi hauria d'haver verd. I on és el verd? L'heu vist vosaltres? Jo no. Mira. Yo cuando vi el proyecto, sí veía como mucha zona verde, me parecía. Decía que, wow, eso va a ser muy guay. Y cuando empezaron las obras, dije, pero ¿dónde van a ser esas zonas verdes? Porque me parece que van a haber menos de lo que yo me esperaba del proyecto. Pero sí, no, la pancarta no refleja la realidad, la verdad. Parece que no, sí. No. Hay muchas zonas de deporte, de ¿cómo se llama? Material para hacer, yo qué sé, fitness en la calle. Sí, pero el parque no se... Pero el parque verde realmente no se nota mucho, así que estamos un poco a la espera. Ai, i qui espera? Desespera. Escolta'm, Oriol, el Quim no sap què és una canòpia. No tinc ni idea. I jo tampoc. Ens ho pots aclarir, veure, què és una canòpia? És el projecte guanyador d'un concurs internacional, i ara veurem unes imatges que li encanten a l'Antonio, sí, que es va fer per crear un immens parc a la plaça de les Glòries de 120.000 metres quadrats, equivalent a 13 illes de l'Eixample. Inclourà una gran esplanada, circuits d'esports, pistes de bàsquet, de patinatge, de ball i zones d'espectacles. Un parc on també hi hauria d'haver-hi equipaments públics, com habitatge social i equipaments pels diferents barris, que de moment els veïns critiquen que aquests equipaments no s'estan fent. S'han fet els grans equipaments, el disseny hub, s'han fet coses per tota la ciutat, els encants, però els equipaments que necessiten els barris no s'han fet. Nosaltres hem parlat amb el gerent d'obres de l'Ajuntament... No, perdó, això no, després. No, una mica més tard. Hem parlat, sí, però és després. És el 3-9 aguanta. Saps què passa? Que això, sí, això és una entelèquia, tot això. Però, Uri, aquests ja saben que la plaça de les Glòries no ocupa 13 mansanes de l'Eixample? Pregunto, eh? Potser s'han passat. Potser s'han passat. El paper ho aguanta tot. I de moment això està al paper. La realitat de les Glòries ara mateix és que, com dèiem, està aturat des de l'abril del 2017. L'Ajuntament va rescindir el contracte amb l'empresa que estava executant les obres. Però per què? Doncs escolteu, perquè ara un veí ens ho explica prou bé. Aviam, pel que tinc entès, per la informació, és que la companyia que les havia de fer, els tempos s'estaven anant el doble o el triple, hi havia certa disconformitat amb l'Ajuntament, els preus i tot, i es va decidir rescindir el contracte, i ara crec que estan un altre cop en un concurs i a veure si donen l'obra a una altra empresa. Doncs alguna cosa diuen de cert aquests veïns. Unes obres que es van paralitzar a principis d'aquest any, com ens deia la Laura, quan arribaven a la fase més complicada.
fer els túnels de cotxes per sota dels túnels ferroviaris existents. L'Ajuntament va decidir rescindir el contracte a l'empresa constructora, doncs perquè per sobrecostos de més d'11 milions d'euros i un retard de 19 mesos en la construcció d'aquests túnels. Ara s'ha fet una nova licitació i properament es reprendran els treballs. Això sí, els túnels aniran des de Castillejos fins a la Rambla del Poblenou, que era una de les coses que demanaven els veïns. Hem parlat amb el gerent d'Adjunt d'Infraestructures de l'Ajuntament i això és el que ens va dir d'aquestes obres. Aquest primer trimestre es torna a engegar. Per tant, Glòria és una obra bastant diferent a les obres que parlem abans d'eternament inacabades. Perquè Glòria és una obra que precisament, per no liar-la més amb el procés de l'obra, es va aturar, es va rescindir el contracte, ara estarà pues, tot el procés, diguéssim, de com evoluciona això, però l'obra es torna a licitar d'una manera diferent i es continua d'una manera bastant immediata. Si no haguéssim problemes, si les obres mantenen un ritme, si realment les imprevisions de canvis en el subsol es poden anar pal·liant d'una manera correcta, jo considero que entre el 20, com a molt tard el 21, podrien estar acabades les obres. Ai, n'és tan de bo, eh? Ai, sí. Brigitta, ara m'on anem a la plaça Lesseps de Gràcia, que és una plaça que ha canviat moltes vegades de fesonomia. Moltes i, per segons qui, massa. L'última vegada va ser l'estiu passat. Va acabar l'última remodelació i, tot i que és molt nova, hi ha gent que ja està molt d'acord i hi ha gent que no li agrada. La plaça que teníem abans, que era força verda, després ho van fer tot de ciment i no és per la gent del barri. Ara han fet això i suposo que cada 10 anys canvien la plaça, perquè no sé si és una cosa que ja està estipulada així o és una cosa que els convé amb ells. Encara estem esperant, sí, que ens portaven a l'aeroport, sí, jo ho veig. Estem esperant a l'aeroport, no s'ha dit de res. Molt criticat, però jo estic bastant a favor, perquè ha millorat molt, encara que sempre bueno, critica l'arquitectura i això que han fet, però ara és una plaça totalment per la gent i abans era horrible, era vorejar-la i creuar-la de qualsevol manera per marxar. Bueno, és que tot depèn del color que es vegi, no, les cosetes, nena? Sempre. Saps que hi ha una veïna que té una proposta per la plaça Lesseps? Ah, sí? Però no t'imagines en què es pensa que s'ha convertit perquè s'aixequen les llambordes. Ai. I després deixar una mica la naturalesa que faig una mica, no? No enrasolar tot això, perquè a més dels arbres també aixequen les... De l'altra banda de la plaça, totes les rajoles estan aixecades. O sigui, que sí, que refinin una mica, però que facin com un jardí o alguna cosa, per això és clar. La obra del cemento, parecen ja quasi les piràmides, esto. Que no s'acaben nunca i estan lletres de cemento. Veus, nena, les piràmides. Surten piràmides a la plaça Lesseps. Doncs mira, ara parlarem d'una obra que ha trigat a fer-se gairebé tant com les piràmides. 30 anys porten els veïns dels barris de Les Marines esperant que els facin la línia 10 del metro. Però, si tot va bé, al juliol s'inauguraran dos parades que donaran servei de metro a la zona. S'anomenaran Foneria i Foc Cisell i connectaran amb la línia 9, la que va de l'aeroport a la zona universitària. D'aquí uns anys, quan la línia 10 es completi, connectarà també tota la zona franca, de manera que la gent que hi treballa podrà anar en metro. Home, nena, això és una bona notícia, però ho enllaçaran, eh? Sembla que sí, sembla que sí. Ai, va, oix. Tu has anat per la zona franca? Jo he anat a passejar i ja veuràs, perquè si dius nene, ja veuràs el que passa. Nene! Estem construint la línia del metro, de l'estació de Foneria. I clar, el logo de la Generalitat de Catalunya ens porta a 30 anys enrere, sense retocs, sense botox, un jet lag. No, un jet lag? Sí, jet lag, no es diu? Ai, ara no me recordo. Quan vas enrere, un jet lag, no? No, el jet lag és allò dels avions. Sin necesidad de tomar el barco o el avión, solo caminando en bicicleta o autostop. Nene, nene, si tu dius nene, t'obren. De moment aquí no hi ha ningú. Prehistòrico total. De moment aquí no hi ha ningú treballant. Malo. Nens. Això el que esteu fent és l'ascensor pel metro? Sí. Que estàs aquí, sembleu que estigueu a la carrossa dels Reis, nen. Oh, senyor. Oh, complo totes les normes, eh? I ara, on està l'escalera?
És al revés. Dimite. Això és l'ascensor, el que fareu? Esto es un ascensor, aquí hay un ascensor. ¿Para cuándo tenéis previsto? Somos trabajadores, no tengo ni idea, eso es horrible. Mi futuro perduda, Perduda. Y aquí lo que sucede es que hay muchas personas que son unos guarros. Nena, que ya me he metido aquí dentro, que van a hacer ya lo de la línea del metro. Ah, sí, muy bien. ¿Cuántos años hace que lo esperáis? Mira, dijeron hace un montón de años, en el 2009. Luego dijeron en el 2011. Y luego ya se cortó y ya no. Ya. O sea, ya no han dicho nada. ¿Tiene fecha ya? ¿Lo van a inaugurar? ¿Cuándo? Ahora. Han dado la prisa porque, sí, porque están ahí han hecho ahí. Dos edificios, está la, del la agua, Sociedad General de del Agua, agua. Claro, y Hacienda. Claro. Ya lo ha dicho todo. Estic indignada. Es vergonyoso. A mí me dijeron, me dijo la, este, que hasta julio. En julio o sea seguro que lo inaugura. Las tres paradas aquí... Eso el año pasado también lo iban a inaugurar. Bueno. Ha tenido mucho trabajo. Esta línea no es como las otras, ha tenido muchas faenas porque está muy hondo. ¿Qué es lo que ha hecho y usted? El agua de el agua viene el mar, acá. Entraba. Aquí había muchos problemas. Pero 30 metros es mucho, es para abajo. Sí, más o menos. El presidente que hubo antes de Maragall ya vino a decirnos que el metro en unos años estaba aquí. Y ves contando. Bueno, yo estic cada vegada me encenc més. Cada vegada és al revés. Me vaig encenent, me vaig encenent. Que ja està bé, ja està bé. De tota la forma, este metro, mucha gente está muy equivocada. No, no va bien, ¿eh? Ah, esto... Este metro va a la España, ¿eh? Es verdad, ¿dónde va esta línea? A la zona industrial de la zona franca. A la zona industrial de la zona franca. Estás diciendo... Que miren el trayecto, ya lo verás. ¿Qué dices? Al menos 5 años, yo vivo aquí al lado mismo. Y si tuviera metro, no tendría coche. Pero como no te ponen metro... Porque ellos se quejan de que la movilidad está muy mal, pero luego, ¿qué hacen? És veritat. És que ara l'han canviat, el cartell. Allà posava línia 9 i ara es diu 10. Sí. Que va... I com vayan tardando, serà la 11 o la 12. Antonio, avui qui és l'il·lustre desconegut? Perquè deu estar disputat, això, avui. Sí, però està vinculat amb una de les obres, amb alguna de les obres que hem fet abans en el concurs EPIF, entre pitos i flauta. El desconegut era molt conegut i ara és força desconegut. Anem a veure la careta de la subsecció. Il·lustra-les. Manuel Girona és aquest senyor que veureu ara, que té uns pàmpols bastant considerables, un home noble, distingit. Era tan ric que a Barcelona es deia «Ets més ric que en Girona». Era un banquer, el seu pare ja va ser molt ric, portaven l'empresa que després va ser la Macosa, Girona i Hermanos Clavé i Companyia, i el 1844 va fundar el primer banc privat de tot Espanya, que és el Banco de Barcelona. És a dir, era un banquer industrial, comerciant, un home riquíssim que va estudiar primer d'arquitectura. I ja ho va deixar. Això és important pel que parlarem, perquè el 1888, quan venien ja els primers grans visitants a veure l'exposició universal del 88, van descobrir una cosa a Barcelona, se'n van adonar d'una cosa, que és que la catedral feia aquesta fila. Podem veure-la? Que lletja, Déu meu! Això és la catedral de Barcelona el 1888. Justejava. I diuen, home, això si venen els turistes i veuen això, està malament. I ell va dir, escolta, que pago jo la façana d'una nova façana gòtica, alguns diuen basada en uns plans, amb uns dibuixos del segle XIV, altres diuen que més inventada que menys, jo pago una façana nova. Molt esplèndid. Per això, Manuel Girona, que ara és desconegut, és l'autor d'aquesta façana que tots els turistes ara pensen que és antiga. Hem de dir que la catedral sí que és antiga, i a l'any 599, Visigoda, hi havia una. La van començar el 1 de maig del 1298, el Bernat Pellegrí, el bisbe Bernat Pellegrí, i el 1430 es van quedar sense diners. I es va quedar així, sense portada. Van dir, bueno, no tenim diners. Fins aquí hem arribat. Fins aquí hem arribat i la van deixar fins al segle XIX. Hi havia força llegendes a l'entorn d'aquesta catedral. Anem a veure la primera. Las autoridades del Cairo siguen desenterrando los restos de un coloso descubierto la semana pasada por expertos egipcios y alemanes. Este lunes han podido recuperar... No és que hi haguessin colossos egipcios a la catedral de Barcelona, sinó que hi havia la llegenda de que les estàtues gòtiques que s'havien de posar a la façana estaven enterrades a la Portalada, a la plaça Nova, estaven allà enterrades. I per això, quan van iniciar-se les obres al segle XIX de la façana Nova, molta gent va anar a veure ben si trobaven aquestes antigues estàtues. Evidentment, no s'havien fet mai, no hi eren. Una altra de les llegendes és aquesta.
Aquestes són imatges de Manuel Girona banyant-se en el seu propi banc, en el Banc de Barcelona. Per què diem això? Diu la llegenda que Manuel Girona tenia una casa a prop de la catedral i va fer una mina per anar cap al mar i va descobrir unes gerres misterioses d'or. Ai, ai. I aquestes gerres d'or estaven fetes per fer la façana de la catedral. Però el Manuel Girona, que era un capitalista, se les va gastar en fer negocis. Llavors, el bisbe Morgades li va dir aniràs de mal borràs, aniràs a l'infern, i per això, amb aquells diners i els que va guanyar, va dedicar-se a pagar aquesta façana. Això no sabem si és exactament cert, però és una de les llegendes a l'entorn. Què passa? Van fer un concurs i hi havia quatre projectes. Sí. El primer és el del mateix Manuel Girona, perquè si jo pago, perquè jo lo valgo. El va dibuixar ell. És aquest, podem veure. Bueno, era una coseta així modesta. Bueno. Ell havia fet primer d'arquitectura, llavors en Josep Oriol Mestres és qui va signar el projecte, però el va dibuixar el Girona. El segon era del Joan Martorell, que tenia aquest, ojo, tenia de delineant a l'Antoni Gaudí, i el que fa les lletretes aquestes de dalt eren Puig i Cadafalch. Grans i aquest noms. Agradà moltíssim a la gent. Va dir, aquest, per què? Perquè era molt alt i molt lluït. Però, clar, com que pagava era el Girona, al final van fer un mix i van fer aquest, és el del Josep Oriol Mestres, que era una mica millor que el del Girona, però el veus, ets més lletxot que el del Gaudí i el de Joan Martorell. La gent va protestar molt. La premsa li va dir que això era soso, que allà que t'hi posaves, fota-li castanya. Que fos lluït. I finalment van fer aquest últim, que és una adaptació una mica més lluïda, que tampoc es va acabar fent del tot així. És el projecte de Mestres del 1884. Què passa? El senyor Girona, a més, tenia una fàbrica de ferro. I què va fer? Pues, amb ciment barato i ferro va lligar amb l'antiga façana i es va caure. I per això, mireu, vam estar 12 anys amb aquesta bastida de restauració. Perquè les coses del segle XII duren molt, però les que va fer el banquer Manuel Girona van durar potser només 100 anys. És que era no molt sapastre, Antonio. Hem de dir que es va gastar 1,5 milions de pessetes de l'època, però la restauració, el canvi, ha costat 2.000 milions de pessetes, si féssim el canvi. Negoci rodó. No ha estat negoci. Volem veure algunes estàtues de la façana, aquesta és una altra llegenda. Aquí veureu aquestes estàtues. Es veu que es va acabar els diners, deien que Girona va acabar els diners, i va encarregar a un artista funerari que fes totes les estàtues dels sants. I per això totes són iguals del mateix motllo. Aquesta és una. I una altra llegenda és aquesta figura, aquí el veureu, és un garrepa que està agafat una bossa d'or. Aquest diuen que és el Manuel Girona, que pagava molt malament els seus treballadors. Tot i així, podem veure què tenen dintre de la catedral aquest mausoleu tan maco dels Girona. Aviam si podem veure... Bueno, això sí que es van gastar, perquè com era per la família, aquí les estàtues són més maques. Anem a veure una altra obra que no s'ha acabat i que també són faraòniques, és la Sagrada Família. Podem veure una sèrie de fotografies de la Sagrada Família que la van construir. Mira, aquí jugava a futbol abans, i podem veure les cabres, i podem veure totes aquestes coses. El 1882 es fa la primera pedra, i va tindre molta polèmica, perquè imagineu, aquesta és la primera maqueta que en Jújol presenta sobre la Sagrada Família. Podem veure la maqueta? Aviam. Clar, això és una mona de Pasqua, eh? Els colors allò blaus i tal. Se la coneix així. Això va fer que fins i tot l'any 1965 va haver una carta d'alguns arquitectes com Oriol Bohigas, Alexandre Cilici o l'Oriol Martorell, que van demanar que s'aturessin les obres, perquè estaven traint una mica l'esperit del Gaudí i que allò no tenia cap sentit continuar-lo. Una cosa molt curiosa, Lopiso és molt conegut per ser un dibuixant mig eròtic, mig costumista, doncs va treballar amb el Gaudí. Podem veure imatges del que dibuixava Lopiso? És molt curiós. Això és el que feia Lopiso. Deien que ell estava molt preocupat que s'acabés la seva família, Lopiso, perquè acabaria de cobrar. I també diuen que el Gaudí el va fotre fora quan va trobar que tenia una revista així de noies lleugeres de roba. Aquí és un dibuix de Lopiso, on es veu el mateix Lopiso i el Gaudí treballant. És una d'aquelles curiositats. La Sagrada Família no agrada, no va agradar a molta gent. Podem veure una sèrie d'acudits, i amb això anirem acabant. Aquest acudit diu, papa, jo vull una mona tan grossa com aquesta. És la classe Milà, evidentment Gaudí... Fins que van arribar els primers japonesos, Gaudí no agradava als barcelonins. Deies, però aquest senyor està una mica aurat. Però llavors vam veure que feien moltes fotos i va començar a agradar. Podem veure un altre acudit de la Casa Milà com garatge de Zeppelins,
posar Nietos de Milà allà dalt. Podem veure una altra sobre aquestes de la Manzanador, la casa Batlló. Batlló. Diu, vaja, sembla que això de tallar arbres ho fan expressament perquè certs arquitectes ensenyin les vergonyes. O sigui, no els agradava gens aquesta Manzanador. Podem veure una altra, que és aquesta, sobre la casa Milà, la casa Batlló, perdó, mira la que balconada, diu, no vull llogar aquest pis perquè amb aquestes baranes no podria penjar els domassos, ni podries penjar res. Podem veure un altre acudit, aquest sobre la Sagrada Família, diu, és un passa un carruatge, diu, jo aquest temple no li veig la punta. Diu, doncs ja és raro amb tantes que té, perquè com veieu, les puntes va ser el primer. I l'últim acudit de l'època d'aquesta obra, mireu, ja als anys 30, després de la Guerra Civil, diu, ja és, bueno, durant la Guerra Civil, diu, ja és estrany que no la cremessin. Diu, oh, és que no estava acabada. És a dir, potser no acaba mai la Sagrada Família la salva de que l'haguessin cremat als anys 30. Deia George Orwell que li estranyava molt que els anarquistes haguessin deixat en peu una cosa tan lletja com aquella. En fi, com veieu, fins que no van arribar de fora, no agradava ni que no s'acabés ni les obres de Gaudí i que el Manuel Girona es va estalviar els materials. Manuel Girona, quin sapastre, tu, quin sapastre, no sé si era il·lustre. Sapastre, sapastre. Moltes gràcies, Antonio. Saps on anem, ara? A on? Al teu mercat. Ah? Al mercat de Sant Antoni, sí. Perquè tu ets sant, perquè ets un sant. Soc un sant, sí. I et dius Antoni. Mon anem al mercat de Sant Antoni perquè allà, a finals d'abril, principis de maig, s'inaugurarà, per fi, una obra que ja fa temps que s'esperen. De fet, s'esperen més de 8 anys fa que van les obres. I allà hem estat parlant amb un veí, el Rafa, que ens ha dit que allò dels terminis ho porten xipi-xipi. En principi no s'han complert ni molt menys els terminis. Vale que han anat trobant restes arqueològics, però ni molt menys s'han complert. Haurien de ser 3-4 anys i mira, ja més que ho doblem el temps que estem esperant que acabi el mercat. Jo he nascut al barri. Vale? He nascut al barri a poc d'aquí, al carrer Rocafort, no? I deu fer ara que vivim aquí al voltant de 15 anys, en aquest pis. No? Com ho he vist evolucionar? Molt, molt. Al barri hi havia molt poques zones peatonals. No? Ja va començar a lluitar l'associació de veïns per tenir una avinguda Mistral peatonal. Llavors, és ara, quan te'n dones compte el que vam guanyar amb l'avinguda Mistral, penses, el que guanyarem amb les places d'aquí i tot el peatonal d'aquí, guanyarem moltíssim. No? Primer, el sentiment que teníem respecte a l'obra era una obra inacabable, com es diu l'obra de la Seu, no? Com deien ells, estil Sagrada Família, no? No ho acabarem mai, això no ho veurem. Però ara que ja estem al final, estem molt il·lusionats, ens fa molta il·lusió i bueno, tant comerciants com veïns tenim moltes ganes d'estrenar el nou mercat. No? I bueno, ens fa molta il·lusió. El mercat és el cor del barri. Hem hagut de conviure 8 anys amb soroll i pols, això per sobretot incomoditats, bueno, sobretot jo que tinc mobilitat reduïda, d'accessibilitat, a vegades hi ha dificultats. Un avantatge molt gran que jo penso que tindrà el nou mercat és la llum. Abans, tot i ser un mercat molt gran, era bastant fosc per dins. Ara, de llum dona la sensació que en guanyarem moltíssima. Natural, eh? A banda de l'artificial, llum natural. Hi ha diversos temes conflictius, entre ells la gentrificació. Però, sobretot al barri, tenim un dèficit molt gran de gent jove. Falten habitatges socials per joves. Això, bueno, molts que vivim al barri ho sabem i és allò. El meu fill ja té edat de viure sol, no es pot quedar al barri. No, llavors, tota la cadena social i tota la cohesió social que hem construït durant aquest temps, pues, es va trencant. I és molt fàcil destruir i és molt difícil construir. Quina gran frase, nens. Sí. Però és que és un problema, el de la gentrificació, sobretot, és un drama, perquè blocs sencers a Sant Antoni s'està donant el cas que els fan fora, eh? I sobretot gent jove que vol començar la seva vida i que pels preus que tindrà, horrorós, que té i que tindrà aquell barri, doncs és impossible. No poden accedir. Tu t'havies passejat per aquest mercat digital quan va començar a construir? Sí, a més va fer molta il·lusió veure el Rafa, perquè és el president de la ONG de Veí a Veí, que sempre ha col·laborat molt, també. Mm-hmm. Sí, estic encantada. I l'Avinguda Mistral és una meravella, eh? Mm-hmm. Doncs no, estic contenta. Doncs aquesta obra del Mercat de Sant Antoni ja li falta poquet, però el que no li falta gens són els vostres missatges, perquè ciutadans de Barcelona ja són aquí. Comencem per apunts històrics, per això m'he posat una mica avui. Sí, però no et donen canya avui. Són apunts, apunts, apunts. És una llàstima, perquè ja tens que no... Llàstima, llàstima. Bé, ja te la foten per altres cantons. Oi, tant.
Som-hi. Diu, sí, sobre la catedral de Barcelona. És que penso jo en les coses. A la catedral de Barcelona ens fan uns apunts, com que, per exemple, va ser una revolució tècnica de seva època, perquè dirien inclús que estructuralment és millor que Notre Dame. Que ens diuen que Notre Dame ni tan sols està acabada, però que, clar, com està al nord dels Pirineus, que és on deien que començava Europa i ens ningunejaven una miqueta, doncs el que s'han portat la fama és Notre Dame. Té unes peculiaritats especials. El cimbori està posat en un lloc molt singular i realment l'alçada de les naus i tot això és fa una obra que més enllà de la façana realment és molt i molt notable del gòtic català. Sí. De fet, ens diuen, podeu dir que Santa Maria del Mar és molt maca? Doncs bé, això és perquè va haver-hi un prototip, la catedral. Molt bé, passem a altres apunts històrics, també sense sortir del WhatsApp. Primer de tot, ens fan un apunt, però sobre tot el tema del programa, totes les obres. És l'Antonio Herrera, que ens diu ninguna de les obres inacabades de Barcelona tiene calendario de finalización. Cap ni una. S'aproxima. Sí, bueno. Epif, entre pitos i flautes. Epif. És el mètode epif. És rigorós. Epif. És com trucar al tarotista, No em diguis això, que els canals oficials s'aproximin. O com arreglar un cotxe. Avui què és, dimarts? Ui, la peça de dintre d'Alemanya. Falta la Sagrada Família. També li han de venir peces d'Alemanya. I a la Vera Sagrada, també. Doncs se'ns fa un apunt després d'història. Diu, l'arquitecte Joan Martorell, el que ha nombrado Baños hablando de la catedral, con el trabajó Antonio Gaudí como delineante, fue el que habló de Gaudí a la Junta de Obras de la Sagrada Familia. Gaudí sustituyó a Pierre del Villar i és una miqueta per completar això que ens comentaves. Era un jove... Però era jove, Gaudí també, sí, però ja no ho és. No. El Montpros ens fa una fotografia, un apunt sobre les voreres de la vergonya, perquè no ens podem oblidar. Parla del Festival de la Llum Barcelona 18, que els que estem aquí a BTV sabem de què parla. Avui estan fent proves per aquí, per Poblenou. Diu, el Festival de la Llum promet instal·lacions molt interessants. En gaudirem veïns del Poblenou 22 arroba i visitants, i aquí els de BTV també. Alguna de les performance potser il·lumini un altre espectacle del barri, les voreres de la vergonya. Ui, els esforancs. Això està aquí, Sí, aquí el cantó. Dels barris de Barcelona. Si voleu saber una miqueta què és això del Festival de la Llum, són com una mena d'instal·lacions que tenen a veure amb la llum, que posen per tot Poblenou, i nosaltres avui a BTV ja n'hem vist les proves aquí, perquè si veieu el vídeo, aquí estan com... És un loop, no és que sigui algú raro. Un projector, la façana. Estan projectant sobre la façana de BTV un videoart, diria. Ha de ser molt maco, nens, això. Ha de ser maco, és molt maco. I seguim amb més veïns, si voleu. Sí, i amb més obres. De provençals. Amb l'Anna. Perquè ella està ja fastiguejada. Perquè les obres de la Sagrera, a vegades, fins i tot, no pot ni respirar. Oi que sí, senyora Anna? Expliqui. Em dic Anna i soc de Sant Martí de Provençals. I resulta que les obres de la Sagrera són interminables perquè han estat 3 anys parades i no han fet res. I ara es veu que tornen a continuar, però sí que ens afecta en aquell barri perquè ens han tallat el parc de Sant Martí, a part que sembla una barrera. I ja han tingut que fer el pont aquest, que ens dona molta més volta. Abans anàvem més directe. I això és tot, ja estem una mica fastiguejats ja. I sobretot jo, que vinc al carrer Cantàbria, em passen camions i camions i cotxes i tot, que és molta porqueria que passa i que respirem, perquè surto al balcó a netejar la tauleta o alguna cosa i tot surt negre. I això ho tinc aquí dintre també jo, val? L'Anna ens ha introduït el tema de la Sagrera, del qual ara anirem a parlar. Per què? Què és la Sagrera? La Sagrera és el projecte de soterrament ferroviari més ambiciós de tot l'estat, potser també d'Europa, i també per la construcció d'una estació intermodal de Rodalies, AVE i Metro. Unes obres que van començar, fixeu-vos, el juny de l'any 2010 i que de moment han avançat ben poc. Les obres han estat parades 3 anys, però finalment aquest gener les màquines tornen a treballar i a construir la llosa de l'estació, per on passaran els trens de Rodalies. Els veïns, per això, estan farts d'aquestes interminables obres. Soy Luis Asensio, vivo aquí en la calle Palencia, en frente de las obras de la AVE de la Sagrera, y bueno, esta obra... Vino ya un alcalde, que no me acuerdo el nombre,
que tendríamos en el 2000 no sé cuántos, y mira los años que llevamos esperando. Està compartit, pues que jo ja d'allà ja no hi vaig mai, o sigui, és com una separació molt física, i llavors ja sempre tendència a anar cap amunt i avall pues, no creues mai. Seria mucho mejor tener una zona verde gigante, ¿no? Y que puedas, te puedas comunicar, porque ahora la verdad es que tenemos el puente de Valderroda, tenemos el puente del trabajo, pero entre no hay nada. Trenquen totalment la continuïtat del barri, perquè aquí tenim el pont aquest de Calatrava, que en diguem el pont blanc, que a més és un pont relativament perillós quan plou o hi ha humitat, perquè rellisca. Però quina sorpresa, algú que es queixa d'una obra de l'arquitecte Santiago Calatrava. Com pot ser això? No ha passat mai a la vida. No, hem d'anar-ho a comprovar. Enviem ara mateix el nostre gran activista Xavi Duà perquè vegi, jo vull que ell miri en primera persona si allò rellisca o no rellisca. Obres eternes, aquí el pont de Calatrava, que divideix el barri de Sant Martí amb el de Sant Andreu. Aquest paviment que tenim aquí del Calatrava, que està, és un gran dissenyador, veritat, però pensa bastant poc en les persones. Aquest terra rellisca bastant. Per exemple, avui està humit. Jo tinc d'anar lent per no relliscar. A Venècia hi ha hagut 11 ferits en 20 dies de gent que ha relliscat i s'ha fet mal. També passa a Bilbao. Aquí podem veure una perspectiva completament de tota la zona aquesta de que parteix la ciutat, no? Això és una obra que quan s'acabarà? És un pont molt xulo, molt maco, que surt a molts anuncis de cotxes i el decoren molt bé, però aquestes inclinacions que té i els accessos que té més enrere, he tingut de creuar a l'altra banda perquè ni siquiera hi ha rampes per poder creuar el pont. Ara me voy a tirar para abajo. Bilbao mateix, aquell pont que té el Calatrava allà, em sembla que hi han tingut que posar una mena d'alfombra d'un material que no rellisca, perquè és que la gent s'està caient, s'està fent mal. I clar, i això ja és solament amb persones que no tenen cap impediment per caminar. Imagina la gent que ve amb bastons, gent gran, pues això rellisca. I això és com una ciutat fantasma, una cosa raríssima, no? El que es veu aquí en el pont d'aquí de Bac de Roda, aquesta zona de l'estació de l'AVE. Algun dia tindrem AVE o vindrà l'AVE Maria a fer un miracle? Ave Maria, cuando seras mía. Però, Oriol, clar, quin és el motiu per què les obres no funcionen? La crisi, la corrupció, que han estirat més la llosa que la màniga. Doncs hi ha opinions de tota mena. Els veïns tenen la seva. Jo em dic Antònia i sóc d'aquí del barri de la Verneda. Ja fa molts anys que estan fent les obres i jo crec que no les veurem acabades. És el meu pensar. A la colla de lladres que hi ha, que han fet el que és robar tant per lo que és l'estació de la Sagrera, això tenim molt llarg, lo tenim per molt llarg. Ja li dic lo mismo que la meva dona, que no sabem quan acabaran. Creo que la verdad que se ha perdido mucho dinero. Y esa es la realidad. Ha dado dinero para que estuvieran ya terminadas y más que terminadas, pero el dinero se pierde en todas las grandes administraciones. Doncs saben bastant, els veïns. Jo crec que llegeixen el diari, saben una mica. Han tingut temps per aprendre'n, eh? Sí, perquè estem parlant de la Sagrera. Unes obres que es van paralitzar el maig de l'any 2014. Per què? Doncs per una operació de la Fiscalia Anticorrupció. No anava malament als veïns. La Guàrdia Civil va registrar les oficines de DIF a la Sagrera i a diverses constructores relacionades amb l'obra. El Tribunal de Comptes va detectar a Antonio un frau de 133 milions d'euros per suposats preus inflats, que són molt inflats, o pagaments d'obres que no es van realitzar, que això no sé ni com s'ho van fer. Això està sent investigat. Nosaltres, després de veure que es paralitza i s'allarguen tantes obres públiques a la ciutat, hem parlat amb una doctora en dret administratiu de la Universitat de Barcelona perquè ens expliqui per què mai es compleixen els terminis de les obres públiques. Des de fa molts anys es posava de relleu que, en general, fem molt ràpidament els projectes, amb terminis molt breus,
sense excessiva controvèrsia i procés, diguéssim, de contradicció i de posar en comú diferents percepcions. I, per tant, tot aquest temps que anem ràpid en l'elaboració del projecte, ens el retrobem després en la fase d'execució. És a dir, anem molt ràpidament a fer el projecte i triguem molt a executar perquè el projecte no és prou precís, no és prou concret, no ha contemplat totes les complexitats que hi poden haver-hi. I aquesta és una qüestió que ja fa molts anys, jo recordo que reunit amb arquitectes prestigiosos, posaven de relleu que a França, Anglaterra, es trigava més a elaborar el projecte i en canvi després s'executava més ràpidament. I això quan acabarà? Doncs, evidentment, li hem preguntat als més experts, als veïns. Vinga, Pilar, quan acabarà? Soc de Sant Andreu de tota la vida. Vaig néixer a Sant Andreu i espero morir-me a Sant Andreu. Les obres de l'estació de la Sagrera ho veig molt negre. No sé si ho veuré acabat jo. Espero. Espero que sí, almenys veure l'estació. Me llamo Carlos, vivo aquí, en el barrio de la Sagrera, y creo que las obras no se van a terminar hasta dentro de muchos años. Porque no hay presupuesto, simplemente. Vivo en Sant Martí y sobre las obras de la Sagrera, la verdad es que no sé si acabarán o no. Pero yo supongo que sí, ¿no? Todo empieza y todo acaba, todo tiene un fin en esa vida. Pues supongo que estas obras también tardarán más o menos, pero al final creo que sí. Yo creo que puede que las vean mis nietos, a lo mejor que tengo 6 nietos, pero yo me parece que no, porque ya mi edad está muy cumplida. Ya tengo 3 años de propina, tengo 72 y está en 69 la edad de los hombres. Así es que yo creo que no la veré terminada. Ai, bé, on anem? Cap a un altre indret absolutament empantanegat, l'estació de tren de Sant Andreu Comtal. Els veïns diuen que fa més d'una dècada que esperen la reforma integral d'esta estació. Les obres ara mateix estan aturades per ordre judicial. Gairebé no la poden ni fer servir perquè només s'hi accedeix per unes escales. És cert que hi ha dos ascensors, però és que no funcionen. I escolteu la gimcama que ha de fer cada dia la Sara per poder arribar a Barcelona mitjançant l'estació. Hola, em dic Sara. Bueno, jo vinc cada dia des de Vilanova i la Geltrú fins a Sant Andreu Comtal perquè treballo aquí al costat. I bueno, fa un any que estic venint i les obres són bueno, interminables. Jo abans venia amb la bici, vaig haver-hi de deixar de venir perquè és una història anar de pujar les escales cap a dalt, després passar escales cap a baix, estan fent els ascensors, mai els acaben. I bueno, jo encara, perquè jo puc triar, però la gent amb cadira de rodes o he vist gent amb les maletes i tot això per anar a l'aeroport i no es pot passar. És una mica, no sé si com dir-ho, arcaic o antic o... Bueno, perquè fa 30 anys potser encara, però ara és inadmissible. Inadmissible, diria. Ojo, ojo, el missatge. Sí, els veïns de la plaça Sant Jaí almenys han aconseguit això, que els hi tapin el forat amb la pròpia plaça. Sí. Perquè mentre les obres estiguin endavant, no estiguin endavant, doncs no hi havia ni plaça ni forat ni res. L'han de tornar a aixecar. Si es tornen a encetar les obres de l'L9, doncs segurament sí, però almenys ho han aconseguit. Si de cas que ens ho expliquin ells, veïns de Sant Jaí, què tal això del forat, la plaça, com porteu l'L9? Abans teníem una plaça molt maca, amb arbres, que feien sombra, que jugava bé, i després ens van fer un forat que vam estar amb la il·lusió de tindre un metro, que al final no el tenim, i ara tenim aquesta plaça, que és el que hi ha. Jo crec que al final els que han reconvertit la plaça no està malament, però clar, no tenim el servei de metro, i no sabem quan el tindrem. Doncs potser crec que és el pitjor de cara als veïns i personalment també. O sigui que al final estaves ja fins al tant al gorro d'això aturat i creant merda, perdó per l'expressió, que al final dius, és igual, anem a fer una plaça i ja està. I ara, mira, jo estic content amb la plaça i que no hi hagi metro, doncs quasi m'és igual, perquè em fa por que tornin a engegar aquí el metro, que és veritat que aniria bé, i tornin a aturar-ho i tornem a estar igual. És a dir, que ja... Potser malo por conocido, de bueno por conocer. Dintre de les solucions va ser la millor perquè es va recuperar una plaça i els nens van poder... hi ha un espai. Però se sap que encara es té que tornar a fer tot. Però al no fer el metro aquí han fet més parades d'autobús. Ah. Allà i allà. Han fet més parades d'autobús, veus? Això es compensa. Una línia nou, molt necessària, però que sembla que mai podrà acabar. Aquesta línia nou. Si voleu, veiem
com és aquesta línia partida entre dos. Una part comença a l'aeroport del Prat, a la TU, i acaba a la zona universitària. I l'altra va des de Santa Coloma, Can Zam, fins a la Sagrera. Al mig, que és la zona alta de Barcelona, no està connectada i, segons sembla, hauria de ser necessari connectar-la perquè la gent que ve d'un lloc i d'altre, que entren cada dia a Barcelona, doncs què fan per connectar-se d'un lloc a l'altre de la ciutat? Sembla per això que la Generalitat està a punt de demanar un crèdit de 740 milions d'euros al Banc Central Europeu per intentar reprendre les obres, però no posen dates, com ens deia avui algú a través de WhatsApp. Data de termini. WhatsApp, tenim uns quants WhatsApps i d'un tema que hem tocat fa res, però comencem pel Facebook. És el pont de Calatrava, que ha portat molta cua. Normal. Facebook, l'Anna García Rovira ens diu... a més, vist altres projectes del Calatrava, qualsevol dia cau. Em sembla que refereix al pont, no al mateix arquitecte. Sí. L'Esperança Vázquez, dos cops Vázquez, ens diu operació suïcida és el pont. Imagino que és travessar-ho. Anem ja al WhatsApp perquè ens diu aquest espectador, a veure, miniatures... Espectadora. T'has d'anar a graduar les ulleres. O potser és la parella, no ho sé. I diu, i al carrer Fluvià... Per això es diu miniatura. I al carrer Fluvià, les obres de l'AVE, els camions passen indiscriminadament, sense control, sorolls, contaminació brutícia, insuportable, i sí, el pont rellisca. Veus? Tot acaba amb el pont Calatrava. Diuen, oh, un altre missatge és això. Oh, el pont, P, punts suspensius, pont, imagino que volia dir pont dues vegades, però s'ha relliscat. El pont de Calatrava, jo amb la reforma el tiraria a terra, directament. Vinga. I ens diuen que... Va pel dret. També ens diuen, també podeu parlar de les obres inexistents, com per exemple les escales mecàniques de Ciutat Meridiana. Ara. Ja per acabar, dir-vos que hem fet una enquesta a Twitter aquesta setmana, també. Ah, sí? Hem preguntat una mica així amb la guassa, no el WhatsApp, ara la guassa, és que la meva mare li diu WhatsApp. El WhatsApp. El Codi de Barris, dèiem, què creieu que s'enllestirà abans? Les obres de la Sagrada Família, les Glòries o la Sagrera? I en un rotund 69%, la gent, que és molt de la conya, o potser no, perquè potser no, diu, la Sagrada Família s'acabarà. La paguen els visitants, els turistes. És el que ja està pagada tres cops. Està pagada tres cops. És el que diuen en els comentaris, que on hi ha pela, la pela mana. Crec que hem vist avui que molta roba, eh? Ja, Ernest, però estem fent molta broma i això és una cosa molt delicada, perquè entre el que ens han robat i el que no tornen i el que no fa, nena, jo disgustadet estic, eh? I després volen que anem amb transport públic. Sí, clar. Avui falta connectar, com el tramvia falta la connexió. Escolteu-me, deixem-ho aquí, perquè nosaltres no podem eternitzar. Les obres no haurien d'eternitzar, eternitzem, però nosaltres no podem. No. La setmana vinent tornem amb un tema que a mi m'encanta. Els gossos. Però... de retruc parlarem de drets, obligacions, normatives, amos que no són prou respectuosos i que no fan el que haurien de fer, i d'iniciatives absolutament tendres i solidàries. O sigui que la propera setmana tornem amb el codi de caques. Això mateix. Jo no volia dir així, però sí, serà això. És un clàssic. És un clàssic. Codi d'excrements. D'excrements. Ai, sí, nens, quina il·lusió, perquè a mi els animals m'agraden. Saps què? Vindré Animal Print. Ah, molt bé. Un vestidet Animal Print. Ah, molt bé. És una amiga teva. És un veterinari de Reus. Ah, va, perfecte. Molt bé. Doncs fins la setmana vinent i bona nit. Gràcies per seguir-nos. Adéu. Adéu. Thank you.